Les veníem treballant des de ja fa un temps. Fins aquest diumenge es pot veure al vestíbul del Museu de Valls una rèplica de l'obra de l'activista madrileny Ricardo Sierra, Presos polítics a l'Espanya contemporània. Es tracta de la instal·lació retirada de la Fira Arco per la seva temàtica i en què l'artista havia inclòs fotografies de presos polítics i artistes perseguits pel contingut de la seva obra. Arran de la polèmica, l'obra s'ha convertit en una icona de la defensa de la llibertat d'expressió. La mostra itinerant s'emmarca dins la campanya Demà pot ser tu d'Òmnium i a Valls respon a una voluntat política expressada en el plenari. Sí, una mica la ciutat de Valls ha mostrat aquests darrers mesos, especialment amb el context polític que ha viscut el país, el seu compromís amb la llibertat en un sentit molt ampli i sobretot en la llibertat d'expressió. I precisament en aquesta lògica, fa uns mesos el ple municipal va votar una moció contra la censura i en defensa de la llibertat d'expressió, i aquesta obra artística representa precisament tot això, i fa temps que hi treballàvem per poder-la acollir al Museu de Valls, que era un compromís que havíem assolit, i ara gràcies a Òmnium al Camp doncs, la podem exposar perquè tothom la pugui visitar.